L'escola podrà acollir més alumnes, podrem fer més formació ocupacional, més cursos ocupacionals, que és un dels objectius que també tenim com a ciutat, crear condicions d'ocupació, perquè sabem que som un territori on tenim molta gent aturada i per tant creiem que aquí tenim una oportunitat cabdal per generar condicions d'ocupabilitat, que la retroalimentació que es dona entre el campus, l'escola de restauració i la ciutat és molt important. Pensem que també tenim un projecte que compartim amb la Diputació de Barcelona, que és Biblioteca del Fondo amb les cuines del món, i estem fent una quadratura del cercle 30%, amb la complicitat de molts actors institucionals, socials i també professionals. La Diputació, com sabeu, és doncs, titular del recinte Torribera, un recinte que tenia doncs, des dels seus orígens uns usos i que evidentment ha evolucionat en base a la demanda de la ciutat, en base a com la ciutat es vol posicionar a Catalunya, a Europa i al món.